Come on. You can start. El títol es titula El país raro. Una vegada, uns cotxes van anar a la cova, molt rara, i tot el país era molt raro. Llavors, unes papallones van fer màgia. Tenien molta màgia. Llavors, un nen estava i una bona. Per aquí. Una nena també estava nedant. Llavors es van fer nervis. 3. Let's start. Al mar. Very good. Hi havia una vegada una anguila que es va trobar una serp marina, estaven passejant Very good. i es van trobar una medusa i es va enrampar la serp i va caure al fons del mar. Llavors la anguila va anar a buscar-la i es va trobar una tortuga que has vist una serp marina. No. I llavors va anar i es va trobar un estòmit. I llavors va dir estòmit, que és un animal que gairebé no en sabem res. Oh, really? Oh my God. Llavors, quan es va trobar l'estòmit, li va dir que has vist potser una serp marina. Va dir no.